Estem avui iniciant, diguem, l'acte que s'anomena l'encesa de torres, talaies i talaiots pels drets humans 2023. Nosaltres som una peça més d'un conjunt immens d'espais fortificats que entren talaies, entren castells, que este matí a la 1 aniran il·luminant-se, defensant en reivindicació pel tema dels drets humans. Este any està centrat en la qüestió de totes les morts de persones al travessar la Mediterrània buscant millorar les seues vides. I és un manifest que ha fet Amnistia Internacional. Cal dir que en la Marina estem a Dénia, que serem els primers, que després estan els companys de l'IEGMA a Pedreguer, als Molinets, i a Teulada Moraira, a lo que és el Castellet de Moraira, que també s'encendrà. I després continuarà cap avall, a Monòver i Petrer, i cada any això va més, perquè jo he anat veient com cada any han anat apuntant-se moltes més poblacions en una iniciativa solidària i considere bonica, històrica i actual al mateix temps, que uneix el passat i el present. Amb aquest ja fan 7 els anys en els que amb l'encesa de les torres, talaies i talaiots volem donar veu i llum a totes aquelles persones que es posen en risc les seves vides, fugint de la desesperació, la violència i la injustícia. L'any 2022, milers de persones han seguit patint desaparicions forçades, tortures, violacions i discriminació en el seu intent d'arribar a l'altra vorera de la mar. Lluny de millorar la seva situació, han patit el dolor afegit de veure com, des dels governs de la Unió Europea, es van consolidant posicions que ens envileixen com a societat. Aquestes persones han estat privades dels seus drets fonamentals i inalienables, consagrats en la Declaració Universal dels Drets Humans. Drets que tots i totes tenim pel sol fet de néixer. El dret a circular lliurement. El dret a eixir de qualsevol país, inclús del propi. I el dret a demanar asil, entre d'altres. De fet, des de la darrera encesa de torres, talaies i talaiots, ara fa un any, unes 1.988 persones han perdut la vida en la travessia d'aquesta mar que s'ha convertit en la fossa mortal d'Europa. Des d'aquí condemnem aquests fets i exigim que no es tornen a repetir. Sense el respecte als drets humans, al mateix dret a la vida, correm el risc com a societat de que a la deriva actual ens lleve referents necessaris per a conviure amb dignitat. Com diria Peter Benenson, el fundador d'Amnistia Internacional, aquesta flama que simbolitza l'esperança l'hem de mantenir sempre encesa, per totes i tots aquells que foren i són torturats, executats extrajudicialment o desapareguts. Aquesta flama ens manté en peu amb la força per lluitar, perquè aquestes violacions dels drets humans arriben al seu fi, arreu del món. Depèn de tots nosaltres que romanga encesa, així que lluitem per a que així siga per sempre. Donat el vell viatge sense